Els infants, entre els 4 i 5 anys, tenen un sentit del jo molt més desenvolupat. Fins i tot s'interessen per saber quin lloc ocupen a la família, és a dir, si són fill, germà, cosí, etc. En aquesta edat comencen a tenir certa noció del temps, però encara no són capaços d'ordenar, de forma temporal, els esdeveniments que els hi van passant. En canvi, sí que són capaços de diferenciar el dia i la nit, abans i després, avui i demà, però sempre en temps present, o si són esdeveniments recentment viscuts. Els nens no adquireixen una consciència real del pas del temps fins més endavant. De moment, en aquesta etapa, encara no tenen consolidada una estructura espaial-temporal que els permeti entendre què significa d'aquí 7 dies o quan falta perquè arribi la setmana vinent. Per tant, no es recomanen separacions de llarga durada dels seus progenitors. Com a proposta d'organització familiar, es podrien alternar caps de setmana extensos, així com introduir alguna pernocta intersetmanal, a banda de que hi puguin haver temps compartits durant les tardes entre setmana amb un o altre progenitor.